sí. Històries, segles i segles de conflicte. De conflicte i conflicte, i al final ja no podem més. Perquè era escàs, el combustible. Ara, si això tingueres la botella de butà, mira que fàcil. Quirdes, val de la butà, te col·loques... Veritat? I el butà és pues, com el gas natural, o el petroli, i aquestes coses són combustibles fòssils. És que resulta que, fixeu-vos, i ara mos tirem els mans al cap i tal, sí, però és que hi ha poques que han salvat coses. I és com lo del que diem abans de les plantes i els tòxics, és qüestió de dosis. És que les coses no són bones o ruïnes en si, és com les utilitzes, quan les utilitzes, en, de quina manera, en quines proporcions. Eixa és la clau. No és el gran maligne, no és el petroli. Alerta, és el mal ús, és una altra història. És el mal ús. Però el de Busot és igual que això. Tu mires ara Capesó i tal, en tota la vegetació que té, i és que és un paisatge producte de l'era del petroli. En aquelles èpoques dels conflictes estaria molt més pelat. I només es mantenia el que seria la pina del Conde, perquè clar, el Conde reservava la seva part entorn del seu, de la seva casa, de sa casa i tal, per a usos propis. I per això, i després va vindre el balneari, totes les històries, i per això està la pina del Conde. Però és un paisatge que ara el mires i dius, bueno, on estan els arbres grans? Els arbres grans estan en la pina del Conde. En els altres són arbres com estos, que ja no són tan grans, però clar, perquè han nascut després de l'aparició del petroli com a combustible. És un paisatge també de l'era del petroli. En els problemes que a voltes pot tindre, perquè, claro, és una vegetació que no és natural. A veure, com dir, portaven ja molts segles d'arrencar pins, de llevar vegetació i tal, i avui és que no, l'ecosistema allò d'alguna manera s'adapta. El problema ha sigut ara que de repent ja han desaparegut els que arrencaven llenya, els que feien llenya. Han desaparegut les cabres. Tenim una matorralització que es diu de plantes que són, que creixen ràpid però que no generen una gran riquesa ecològica i per això són ecosistemes inestables, no sé qui dia que perquè s'incendiava. Claro, és que és un ecosistema inestable perquè no està adaptat a condicions a través de mil·lennis i tal, no, estava tot més pelat. Ara quan s'han trobat, el pi que el primer que naix, dic, no ve ningú aquí a arrencar-me ni res, va créixer, créixer. Però no se sap què fer. Entonces són ecosistemes relativament pobres, inestables, molt, claro, molt propensos a l'incendi, les resines, les essències, molt sec, qualsevol xispeta, sempre. Bueno, ha sigut un desequilibri com a resultat de que no ha hagut una...